Després de 3 mesos d'haver d'utilitzar el pont provisional instal·lat per l'exèrcit, el trànsit ja pot tornar a circular amb normalitat per la carretera que comunica l'abadia d'Alcúdia amb Bertà. El pont d'empentinat que s'endugué la torrentada el 9 d'octubre ja ha estat reconstruït. Maria Antònia Boades és allà. Bon dia, Maria Antònia, conta'ns. Bon dia, doncs així és des de primera hora del matí que tots els cotxes ja poden circular pel pont nou que dona accés al poble d'Artà. 5 mesos d'obres i un pressupost de 3 milions d'euros és el que ha costat aquesta nova infraestructura. La consellera de Territori, Mercedes Garrido, ha explicat avui matí que en l'obertura d'aquest tram que connecta el poble d'Artà amb la zona de l'abadia d'Alcúdia ja no queda cap carretera al llevant de Mallorca tancada per mor les torrentades del mes d'octubre. Els tècnics del Consell també han explicat que aquest pont ara, en les obres que se li han fet, és molt més segur perquè suportarà 10 vegades més el cabdal d'aigua del torrent i per això serà una infraestructura bastant més segura que abans. Perquè tot torni a la normalitat, ara el que manca és que els militars desmuntin el pont provisional que varen construir just aquí al costat i així quedaria tot una altra vegada a la normalitat. Ara ens queden un parell d'infraestructures per acabar de reconstruir aquí, però sí que amb aquesta obertura del pont d'Artà el que fem és tancar el cercle i com a mínim poder fer que la normalitat se vagi recobrant Artà, perquè la darrera carretera que ens quedava tallada... Jo crec que avui, quan s'ha restablit el trànsit, tothom ha anat una mica de més. Crec que les dates són importants perquè ara comença a repuntar tota la temporada turística, comença a tenir una major pressió de cotxes.